Per la tècnica, la posició del pacient és en decúbit supi, punt clous alineats i posició del fisioterapeuta en bipedestació acostat a tractar. El fisioterapeuta agafa la cama homolateral del pacient en abraçada amb el pes sostenint en el braç caudal i les mans es junten en les parts medial i lateral del genoll. Les mans fan funció tant motor com sensitiu per avaluar a nivell motor per generar moviments i a nivell sensitiu per avaluar la restricció en el moviment. Doncs es avalua la mobilitat de l'articulació coxofemoral, buscarem restricció de mobilitat del teixit de l'articulació coxofemoral per trobar restricció i fer moviment de circumducció en tot el nostre cos. Si el test fa positiu, que encontrem restricció, corregirem i el fisioterapeuta focalitza la seva atenció en el moviment hipomòbil i amb el seu gest efectua al moment oportú de la respiració del pacient la correcció sense dolor i sense ni tensió excessiva a nivell de teixit. I continuarem fins a trobar una quantitat de moviment satisfactori i harmoniós. Posició del pacient en decúbit supi, posició del fisioterapeuta en bipedestació a nivell dels peus del pacient de front al pacient. Valorem ambes cames i notem que la pacient té un predomini de rotació interna. En aquest cas invertim la rotació cap a la rotació externa i després, sin perdre la tensió, traccionem i mobilitzem cap a dins i cap a fora, cap a dins i cap a fora. Per les preses, la mà caudal per sota els malleols i sobre el que cada un sostenint el peu i l'altra mà cranial per dorsal del peu per fer la mobilització. Una alternativa, dos mans a nivell posterior de la cama a nivell supramalleolar. I després de la mobilització valorem ambas piernas per veure si hem corregit el predomini de rotació interna. En aquest cas valorem ambas piernas i notem que la cama té un predomini de rotació, en aquest cas externa. Doncs si la cama té un predomini de rotació externa, col·loquem la cama en rotació interna, traccionem i mobilitzem cap a medial i cap a lateral. Doncs concretament aquesta tècnica es denomina la tècnica de SUS i consistia en traccionar i mobilitzar el maluc en tot el rang de moviment, tant cap a dins com cap a fora. És una tècnica sau i amb poc risc per al pacient i a nivell del tractament és un tractament que consisteix en decoaptar i equilibrar l'articulació del maluc dins un tractament general d'osteopatia.